Me has de decir el nombre de las 3 profes de parvulario. Ya. ¿Cómo? ¿Qué? ¿Cómo de parvulario? De I3, I4 y I5. Lo que se Venga, llama antes venga, P3, yo P4, qué sé. P5. 3 profes. Pues Pues la profe, las 2 profes que están contigo también aparte de conmigo. Una se llama Di y la otra Lu. Lourdes. Lo sento. Tranquilitzar-la, Irene. Otra una. 3, 2, 1. Ahora la boca. Va. No, fuera. Això no s'ha pogut dir-ho tan ràpid. Però com pots veure així? Tu la teva mare era de... Però has de veure. Obre la boca. Sí. Silenci! No es pot parlar. Muts. Ja la gàbia. Silenci! No me lo puedo. Què? Un, dos, tres, obrir els ulls. ¿Yo cómo estoy? Uy, ¿yo cómo estoy? No t'ho netegis. Jordi. ¿Cómo estoy? Andolers? No! Els diners! No! Són meu! Vale. Tu les mans. Jo us dono els diners. Però a canvi, en sèrio, no li podeu dir a ningú, que jo, el recaptador d'impostos del rei, us agafo els diners perquè són el rei. Millor que el Mata. mati. Vale, però no li podeu dir a ningú, eh? Prometeu? Sí, que no farem. Segur? Sí. Ah, galletes! Me les donar? Us rebre cadascú. Però no li podeu dir els diners, això són els diners. Ah, que podem menjar. Són els vostres diners. Ens podem menjar els diners? No són meus, són vostres. Qui decideix? Vosaltres o jo? Yo no me lo sé que eres tú. Yo también. Oscar, tú podías Ara- comer. Jo ja me l'he menjat, però bueno. Acaben de passar uns soldats del rei buscant uns bandolers i bandoleres que han robat el recaptador d'impostos. I està clar que us sigo posat. Uau! No, perquè el Nacho ens ho ha donat. Què, Nacho? Jo no conec Nacho, que no sé què és Nacho. El dels impostos! El recaptador d'impostos del rei és impossible que us hagi donat diners, home. És quan arribin a la cort del rei... Que no m'enredis, que no m'enredis. Mira, farem una cosa. Perquè no s'atrapin els soldats del rei, us portaré fins a les meves pastures. Vale? Tinc unes pastures allà. El que sí que farem és que, perquè si se senten algú, els soldats pensin que sou el meu ramat, us posaré aquesta esquella i vosaltres haureu de fer el soroll que fan les ovelles, que és... Si se la van a tirar a un humano. Hombre, si estan per allà... Un humano disfrazado de oveja. Si no vols jugar, pots marxar. Yo. No, si no vols jugar, marxa. No molestis, sobretot no molestis, perquè molestar és molt feo. Yo.
Ulls blaus! Ole!